quan tu vulguis. Un cop més, doncs, intentarem demostrar, doncs, en base als documents que hem tingut, que aquests pressupostos són totalment electoralistes, el pacte que ha tingut CiU i ara Reus també ho són, i de fet, doncs, a prova evident és la modificació de crèdit que han fet sense el coneixement de l'oposició al llarg de tot el mandat, en els quals, doncs, fins inclús el 40% del pressupost de l'Ajuntament s'ha arribat a modificar esquenes de l'oposició. Per tant, davant d'aquest fet, davant de que estem incomplint la llei de contractació del sector públic, nosaltres ens veiem, doncs, aferrats a posicionar-nos en contra i a qüestionar que aquests realment siguin els pressupostos més socials de la història, com diuen els senyors de CiU i ara.